¿Vosaltres teniu fills? 3. 1, 2, 3. Tengo una hija. Vamos a representar-la així. 1 i 2. Ara, portar fills al món no és una cosa molt complicada. Sí, més que abans. Sobretot si treballes i si no treballes també. Encara més. Et dono un tercer fill o no el tindràs? No, no el tindré. Estic intentant mirar conciliació i no puc. M'he de reduir el sou. Amb tot el que valen els fills, ara, impossible. La guarderia ja et val 500 euros. 1, 2, 3... Algú que aguanti el bastó, sisplau, amics. 4. Molt bé. Li trec un ¿Por qué? per treure-li pes. No cal. No. ¿Tienes hijos? No. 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 No, yo de por sí nunca he tenido esa intención de ser madre, pero aparte es que tal y como está todo, es como para pensárselo, la verdad. Yo ahora no tendría hijos. Pues devuélvame el hijo. No tendría. ¿Y por qué no tendría hijos? Me interesa. Nosotros hemos cuidado de los padres, hemos cuidado de la familia. Ahora estamos solos. Cuando te pones malo, a la residencia. Tenir fills és un acte d'egoisme o de generositat? Jo crec que les dues coses. Per què és egoista Acabes sometent el teu fill al que tu vols ser, no? Moltes vegades. i per què és generós? Perquè crec que des del primer dia has de donar-ho tot. Em sembla d'una generositat absoluta. Has de renunciar a moltes coses. Que val la pena, No em penedeixo. Home, jo crec que de generositat, però també egoista perquè penses en tu de que vols tenir fills. Llavors, bueno, seria 50-50. Ni una cosa ni una altra. És Ah, no? un fet que passa i ja està. I ja està. No li hem de donar més voltes. Jo no. Vosaltres què feu? Li estem donant unes quantes voltes nosaltres. Tindries més fills o amb el Nico ja estem? Ara mateix amb aquest explotaríem. Però Déu dirà. Aquí el tens. Estaries disposat a renunciar a aquest segon fill per salvar el planeta Terra, per exemple? Sí, i tant. Sí, doncs dóna'm el fill. Vinga, per tu. Vinga, adeu. Este lugar no está muy bien para traer un amigo al mundo, ¿no? No me parece un primer gran favor. Si hem de salvar el planeta però no podem tenir fills, el planeta al final tampoc funcionarà. Perquè si no s'acabarà l'espècie humana, no? Sí, bàsicament. Estaries disposada a tenir un fill menys? Sí, la Sí? veritat. Doncs dona'm un. Estàs segura, Segura. I la teva parella també compartiria aquesta decisió? Bueno, soc família monoparental. Ah, així doncs no has de fer debat amb ningú. Li trec un fill, No, no cal, no. Vostè està a gust ara amb Sí. fills a sobre, Sí, sí. Bueno, Molt bé. algo més? No, ja ho tenim. Vale. Vol, T'agafes. em torna els fills? Sí, tots. Gràcies. Carlos, moltes Qui gràcies. torna el bastó? Moltes Això és gràcies. veritat. Em quedo amb els fills i vostè ja pot I anar tirant. tots tenir fills, vale? Vinga, adéu,